Bona passada de cos per Vinícius. Ara quins ha enganxat. Vinícius entra a l'àrea, la rematada amb rebot i gol. Oh. La rematada ha rebotat en Piqué i s'ha enverinat. I gol. Ara sí que Vinícius ha enganxat l'esquena de la defensa del Barça. I amb molta sort, perquè jo crec que si la pilota no rebota en Piqué no és gol. S'avança el Real Madrid. Gol de Vinícius, gol molt afortunat. Real Madrid 1, Barça 0. Quina llàstima. Voleia el confeti blanc al Bernabéu, voleien també les bufandes, eufòria blanca, pinya dels futbolistes del Real Madrid, i mentrestant Piqué buscant consol amb l'abraçada a Marc-André Ter Stegen, després girant-se, mirant els seus companys i picant de mans. També ho ha fet Busquets. Els jugadors del Barça hauran de reaccionar i remar en contra el Bernabéu. El Barça s'ha quedat sense benzina. Sí. I és una llàstima després de la primera part, Gairebé una hora per mi ha durat el Barça. Una hora, sí, exacte. Sí, sí. Compte ara l'anticipació. Aquest que és Mariano, sí. La centrada, no, la rematada i el gol. Gol de Mariano, que s'ha anticipat per la dreta, ha guanyat l'esquena i ha estat a arribar i moldre, perquè acabava de sortir al terreny de joc amb molt poc angle, ha superat Ter Stegen i ha marcat el segon i definitiu gol. Real Madrid 2, Barça 0. El Barça perdrà el clàssic, el Madrid recuperarà el lideratge de la Lliga. Ter Stegen molt frustrat, s'ha deixat caure de genolls, ha picat amb ràbia amb els punys al terra, a la gespa del Bernabéu, mirades de molta frustració, mirades ara fixes a l'horitzó. Messi, que fa una cara que és un poema ara mateix, cares de pomes agres, cares molt llargues dels jugadors del Barça, molt, molt frustrats. Encara no coneixeu el nou web de William Hill, navegació més intuïtiva.